Genit, el cantautor Pau Riba va presentar al Centre Cultural La Farinera del Clot l'espectacle Revival. Revival revisa algunes de les cançons més emblemàtiques de la seva carrera artística i combina temes antics com Noia de porcellana amb d'altres més recents com Assassinat o Torronet. Acompanyat de la seva guitarra, Riba interpreta cançons i recita poemes i aforismes. Mentrestant, Memi, la seva companya, il·lustra les cançons amb efectes visuals a través d'un projector. I els seus ulls estan de dol. La tristesa va per dintre com un profund rierol. Hi ha una mica de tot, jo dic que és un espectacle total perquè bueno, hi ha poesia, hi ha cançó, hi ha cosa gràfica, diguem, hi ha una persona que treballa la llum contínuament, les projeccions, però ho fa en directe, hi ha dansa, en fi, vull dir, i hi ha teatre, clar. El proper Nadal, Pau Riba tornarà a actuar a Barcelona. En aquest cas serà al Teatre Romea per mostrar l'espectacle Gisart de Natzarit, on versiona Nadales tradicionals adaptades al seu estil. Ai, Déu meu, Déu meu, Déu meu, quins ous que tens, no són aliment. Ai, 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 me la menjaria, me la vull menjar. Ella és el primer pa que m'ofrena la jornada. Ella em fa venir la gana just abans de l'esmorzar. Calenteta surt del llit com la flor de la fornada. Calenteta vol cruixint amb la crosta ben torrada. Torronet, crostó, tostonet, torró, torronet, crostó.